Des del canal de comunicació digital, avui comencem un nou capítol per tal de divulgar les fonts que existeixen en els paratges naturals d'Alzira. Avui parlarem de la font de la Murta, perquè en arribar al naixement es trobem una pista forestal de les sendes que pugen a les serres que emboliquen els cims aguts que n'hi ha i que se veuen des d'esta font. El descobriment de la font de la Murta allà per l'any 1582 va ser ocasionat per la falta d'aigua, ja que els monjos sempre la replegaven des d'allí. Els monjos, ante aquesta dificultat, buscaren a un saurí per si hi havia aigua en el subsol. Però el que van trobar va ser el motiu del per qual no arribava l'aigua fins al monasteri. I el motiu va ser que les arrels tapaven l'eixida de la font que alimentava el que són les bases i per cert també alimentava els monjos que en aquella època residien en el monasteri de la Murta. Els monjos van cavar on va dir el saurí i la veritat és que el que realment van trobar va ser el naixement de l'aigua de lo que avui coneguem com a la font de la Murta. Esta font, en la seva època, va ser de veres que tenia molt de caudal. Avui, degut a la sequia, no té el mateix caudal que en aquella època tenia. Per tant, anem a veure de quina manera podem encara salvar aquests caudals que tenien. N'hi ha que dir també que se transporta l'aigua des de la font en un aqüeducte que la transporta fins a les bases del monasteri. Està format per 8 arcs consecutius que la veritat són una bellesa preciosa. Quan els veges te donaràs compte de que aquests arcs estan fets a consciència per els monjos que habitaven el monestir en l'època de la que estem parlant. Aquests arcs salven els desnivells del terreny, arribant en alguns punts fins a 3 metres d'altura. Esta font és de vital importància per a la gran part de la fauna del paratge de la Murta. I és curiós veure com l'aigua discorreix, com dia, per aquests canals i és una preciosa imatge que és la que teniu que disfrutar de veure com es transporta l'aigua des de lo més alt fins al que és el monasteri de la Murta. Una ruta fàcil d'explorar que no pots deixar de visitar quan vingues al monasteri de la Murta. Busca la senda que porta el camí fins a la font i disfrutaràs d'una bellesa incomparable, perquè la Murta té molts secrets que poquet a poquet anirem descobrint.